Va, un altre mà innocent. Qui? Tu? Va, vine cap aquí. Has de remenar una mica i treure un. Només un, eh? Sí, eh? Aquest? Sí, segur? Va, aquest. Va, el lot s'ha dit per la Rosaria, aquesta ampolla de vi tan petita. És una... Si et toques una putada, eh? Perquè per servir-la... Costa. Recordo que l'any passat li va tocar la Carmeta. Que sí, Carmeta? Ah, no, la Falgàs, la Falgàs. Com va anar això? Per ser... Sí, per servir una mica enredo, eh? No? Va baixar bé? Ho faig bé o no? Sí? Si no m'ho dius, Dolors? La Dolors és l'espeaker d'abans i m'ha dit, ara et donaré el micro a tu, Santi, fes el que vulguis. I, oh, ja està. A mi el micro ja m'està bé. A veure, segon sorteig, número 232. Llavors, si agafa un xin, el nen... Un fort aplaudiment! Vinga, pel número 232. Com que ja té un regal, aquest no el tornem a posar dintre, eh? Aquest a la butxaca. Una plata de vidre i un lot de l'Aranyonet, conserves artesanes. D'acord? Doncs vinga, va. Un altre voluntari, una mà innocent. Ui, ara hi ha masses, eh? Qui? El primer que vingui. El primer que vingui. Ja està, veus? Doncs vinga. A veure, ara, ara. Remena i treus un només, eh? Quin t'agrada? La sort està a la teva mà, eh? Aquest? Doncs vinga. Ja tenim el tercer guanyador. En Quico. Una plata... I... Tens l'encar del sorteig al Serra. El número premiat és el... 154. 154. Josefina. A la fina. Molt bé. Un aplaudiment per la Josefina. 154. Perfecte. El lot de marmelades i la ceràmica. Molt bé. Sou molt sosos aplaudint, eh? Ho sabigueu. Barri de les Coromines, sou molt sosos aplaudint. A veure, fort, fort, fort. Ara, home. És que... Serra! Aplaudeix amb gana. Ara, home. És que ho he de dir. Aquesta és més innocent, eh? Ara el pròxim, va. A veure.
Un. M'has de donar un. Quin vols? Quin em dones? Aquest? Aquest a dintre. Molt bé. De res. Vinga. Tenim el quart lot. Lot cedit... Lot cedit per l'Ajuntament de la Pobla de Lillet consisteix en una caixa d'ampolles de cava i dues entrades als Jardins Artigues, d'acord? Una caixa de cava i dues entrades als Jardins Artigues. Això no val perquè si és del poble és gratis, eh? Alcalde, l'hem de canviar, eh? No, si és del poble és gratis. Va, el número premiat és el 157. 157. El tenim per aquí. La caixa de cava, eh, diu. 157. 157 per aquí. No. No. 157. No s'ha vengut el 157 a com va això? Què? No hi ha el 157? Poder anar a pixar o... No? Esperarem una mica? Eh? Roger! No, Roger, no tindràs tu el 157? No, ah, no, Roger diu que no. Vale, vale. Doncs bueno, anem amb el segon. Carlos no, no en rebrà res. No, que si ve, que si ve. Xisco, Torrai. No, Torrai. No sap res, Xisco, eh? Tot el dia controlant allà, el fot de güell. Xisco. Va, la caixa de cava amb les dues entrades als Jardins Artigues és per al número... I... Ui, quasi. 220. Thank you.
Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ben començat amb aquesta bonica cançó, aquest I Love Me. Anirem seguint amb cosetes, farem una miqueta de un viatge musical pels diferents estils, a veure com ens en sortim. No sempre ens en sortim bé, però bé. La canción que llega de París, oh, la se magnifica. No sé francés ni qué quiere decir, oh, la se magnifica. La gente repite, oh, la este es magnífico. Cante también y alegre repetir, se magnifica. Podré tener se magnifica. Ponte juntar los labios al besar, oh, la se magnifica. Ponte sentir tu corazón latir, oh, la esto es magnífico. Y así los dos vestidos con amor se magnifica. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Thank you.
Ma giusto sto.